Aquest és un missatge per a Pedro Sánchez, després que ahir hagués adquirit de manera pública el compromís que, si guanya les eleccions, emportaria Espanya. Un compromís que fa com a candidat electoral, però que també el vincula com a president del govern. Senyor Sánchez, li avanço que només té dues maneres de complir amb aquesta promesa, i totes dues són il·legals. Són contràries al dret de la Unió Europea i a la democràcia. Una és que vostè prengui des del Consell de Ministres les decisions que en una democràcia consolidada només pot prendre el poder judicial. Si vostè estimés i respectés la Constitució que tant diu defensar, això no ho pot fer. L'altra és practicar el mateix que un ministre i altres dirigents del seu partit, del Partit Socialista, ja van practicar en el passat i que vostè segurament justifica, el segrest de persones. Vostè em vol segrestar, senyor Pedro Sánchez? Vostè vol seguir la política del seu partit i imitar el ministre Barrionuevo, condemnat a 10 anys de presó per la seva responsabilitat en el grup terrorista GAL i per segrestar una persona dins l'estat francès? Vostè necessita exhibir el meu cap com un trofeu bàrbar per esgarrapar uns vots que no acaba de tenir? Si fa tot això, el més probable és que acabi com Barrionuevo i la seva banda, encara que ja entenc que no li deu preocupar gaire, perquè quan un criminal és ministre socialista, tant se val si el condemnen a 10 anys de presó. Només se n'hi passen 3 mesos. Li pregunto directament un altre cop. Com pensa complir aquesta promesa electoral? Li he d'agrair, però, que hagi estat tan franc i que ens hagi ajudat a reforçar un dels arguments que els meus companys i jo portem 2 anys defensant. A Espanya no hi ha separació de poders i que, com a conseqüència, jo no podria tenir, dels meus companys tampoc, un judici just, i menys encara des del moment que el meu cap es converteix en un reclam electoral. Senyor Sánchez, vostè hauria d'estar seriosament preocupat per la percepció que hi ha a Europa sobre la independència judicial i la separació de poders d'Espanya i no pas contribuir a minar encara més aquesta imatge. Li donaré 2 dades que vostè hauria de conèixer. La primera, l'informe Greco del Consell d'Europa, que va ser enviat a l'estat espanyol per segona vegada el gener de l'any passat, i on es parla de la necessitat de millorar la independència judicial. I llegeixo textualment per si no ho havia remarcat. Espanya no ha posat en marxa o tractat de manera satisfactòria cap de les 11 recomanacions contingudes a l'informe d'avaluació. La segona és encara més recent i és de l'Eurobaròmetre que elabora la Comissió Europea. El passat mes de juliol, fa 4 dies, va publicar una edició especial sobre l'estat de dret als 28 països de la Unió Europea. Segurament li ha passat per alt, però faria bé de llegir-se'l. Una primera dada molt interessant fa referència a l'índex general sobre la necessitat de millora dels principis fonamentals de l'estat de dret. Sap quina és la posició d'Espanya? 5ª per la cua. Només la superen Xipre, Portugal, Grècia i Bulgària. I concretament, quan s'analitza la necessitat de millora relativa a la seguretat judicial, igualtat davant de la llei, separació de poders, la situació encara empitjora. Espanya és la 4ª per la cua. Vol saber quina és la diferència amb les democràcies plenes? Miri, sobre un nivell de 10, la necessitat de millora a Espanya és del 9,22, mentre que Dinamarca és del 5,91. Sap veure la diferència o cal que li faci un dibuix? I sap que Espanya és el 2er país de tota la Unió Europea, després de Xipre, on hi ha la proporció més alta de ciutadans que considera que cal millorar absolutament la situació del país en aspectes com el tracte d'igualtat davant de la llei, l'elaboració i l'aplicació de lleis basades exclusivament en l'interès públic, la confiança a comptar amb tribunals independents en cas que els teus drets no siguin respectats? Són alguns exemples. Són alguns exemples que haurien d'encendre el llum d'alarma. Però vostè prefereix encendre la situació a Catalunya perquè creu que li dona vots. Deixi'm dir-li-ho clarament. Vostè és un irresponsable. I un irresponsable no podrà comptar mai amb el nostre suport. Mai. Perquè el que cal és seny, responsabilitat i diàleg. I vostè és tot el contrari. Vostè vol continuar a la Moncloa al preu que sigui, fins i tot a risc de continuar enviant Espanya al precipici. Miri, sap què ha passat mentre vostè formulava aquesta gran prioritat nacional en què ha convertit el meu cap? Que l'atur a Espanya pujava més de 100.000 persones més i obtenia la pitjor dada del mes d'octubre des del 2012.
que Espanya era la pitjor economia del nostre entorn, la pitjor, del mes d'octubre en l'índex PMI del sector manufacturer i assolia la quota més baixa dels últims 78 mesos. Que el que era fins ara el cònsol espanyol a Edimburg denunciava que el seu govern ha bloquejat iniciatives empresarials per millorar els intercanvis entre Catalunya i Escòcia només pel sol fet que hi participaven empreses catalanes. Però per vostè, els mals d'Espanya se solucionen si porta el meu cap. No se'n sortirà. Porto 2 anys lluitant i defensant els meus drets. I si ho he pogut fer, ha estat perquè no sóc a Espanya, precisament. Continuaré lluitant mentre tingui llibertat per poder-ho fer. Però no estic sol. En som uns quants a l'exili que fem el mateix. I sobretot en serem molts més el dia 10 a les urnes. Vostè vol el meu cap, però els catalans volen votar. I votaran el dia 10 avui amb més ganes i determinació que mai, perquè el volen frenar a vostè i a tots els que, com vostè, porten anys actuant de manera irresponsable. El dia 10 tindrà la segona part d'aquest missatge, però no la faré jo. La hi donaran els catalans des de les urnes. I li suggereixo que en respecti el resultat. A veure si aquesta vegada ho aconsegueix.